El que faig és pensar molt per abans d'escriure, i quan m'aturo a escriure ja ho he elaborat molt en el meu cervell, perquè aprofito qualsevol moment o trobo els personatges. Puc estar a la peixateria i trobar una senyora que està de vora meu i pensar, aquesta és tal persona, i la mir de reull, intent no ser una mica discreta, però de vegades, bueno, el meu home sempre me diu, algun dia algú te dirà alguna cosa, perquè mires a la gent de reull i penses, aquesta és aquella persona, no? I vols mirar com se mou o com va vestit o si duen ells, i t'inventes una història a partir d'aquella persona que, pobret, no ho sap, està allà fent cua, i tu l'has... Som una mica avars, els escriptors, cercam personatges i cercam històries arreu. I llavors tens d'escriure, el temps que m'asseca davant de l'ordenador i me posa a redactar, bàsicament són hores tretes a la son, a primeres hores de matí i a última hora. Jo no tinc televisor, i això, per ventura, això m'ha anat bé per escriure la novel·la en 4 anys i mig i no en 10, a lo millor si hagués tingut el televisor. I per què no? Com puc no escriure? És com una necessitat vital. No sabria dir-te per què escric, perquè és com demanar-me perquè m'agrada menjar xocolata o perquè respir. Són necessitats vitals. Menjar xocolata també és una altra necessitat vital absoluta que tinc. Jo escric perquè tinc tantes coses a dins per explicar i que m'abull. Perdó perquè dec parèixer una mica molt romanticota, però és vera. Tinc companys que me parlen de seu buit creatiu o no saben què escriure, jo no sé on triar. És fantàstic i és horrible a la vegada, perquè me venen moltes històries i triar-les i donar-los importància, cuidar-les totes. Me sap tant de greu tenir tan poc temps per escriure i tenir només una vida en tot el que escriuria jo. I haver de menjar i dormir, aquestes coses que han de fer les persones humanes en lloc d'escriure, que és el que realment m'agrada fer. Un bon llibreter, algú que te conegui i que te digui queda't això que t'agradarà. És com un tresor, i quan trobes un llibreter, i bàsicament una llibretera, jo no sé què passa, però que la gran majoria són llibreteres, també he conegut bons llibreters, però les llibreteres que t'agafen i te diuen, Maria, m'ha arribat una cosa que trobo, i és genial quan trobes algú que és capaç. Les llibreteres són persones que estimen els llibres i que estan envoltades d'històries i de màgia, no? I que són com a fades madrines de la màgia, de l'amor a l'escriptura. I són jo no diria un gran aliat dels escriptors, que també evidentment, sobretot un gran aliat dels lectors compulsius, no? Tenir una llibretera, bueno, un llibreter, jo dic ara llibreteres perquè la majoria ho són de dones, és fantàstic, i quan la trobes l'has de cuidar molt bé. Jo m'hi passaria la vida en les llibreries. Quan era joveneta, jo visc a Mataró, i a Mataró hi havia una llibreria que han hagut de tancar, que era Roba Faves, i jo me feia com a vergonya, perquè era capaç d'entrar i estar-me tot sobre baix allà, però clar, tampoc tenia tant de dobbers com això, i moltes vegades sortia sense comprar, i me feia com a vergonya. Més tard vaig parlar amb el llibreter d'allà, i em va dir que ell passava molt de gust de veure un adolescent que estava assegut en terra llegint. M'encanta passar-m'hi hores. Ara darrerament miro molt llibre juvenil i infantil perquè faig ressenya de llibre juvenil i infantil. I m'agrada molt passejar-me, a més són llocs que tenen un ambient especial, no sé, no? I m'agrada molt... Diuen que no has de jutjar mai a un llibre per la coberta, però hi ha cobertes tan precioses que m'agrada mirar les cobertes, m'agrada ensumar els llibres, m'agrada molt ensumar els llibres, i me fa una especial atracció quan el llibre és nou i encara s'ha d'obrir i és tot tan perfecte, i llavors m'agrada anar a llibreries de vell i agafar llibres vells i obrir-los i veure les pàgines, els lloms ruats. Una vegada vaig anar a Muñoz Molina, me fascina Muñoz Molina, i li vaig que m'assignés un llibre
I ell me va dir, va posar María Calas, va dir agradeciendo el lomo desgastado o algo així va dir, no? Veure els llibres amb el llom desgastant m'encanta, no? I penso quantes hores t'has estat aquí, quantes bones estones mos has donat, no?